dia, som en Claudio, I el Jordi. creadors i actors de la companyia Street Foods. Us volíem convidar a veure Banava Flip, la nostra nova creació, premiada com a millor estrena al Festival Fira Càrrega 2025. Banava Flip és un espectacle sense text per a infants de més de 6 anys que aborda de manera accessible per tothom el tema del canvi climàtic, les inundacions i les crescudes del nivell del mar. Alhora, tracta de les diferents maneres de reaccionar davant de les situacions de crisi i de com les relacions d'amistat es poden resignificar més enllà de la perspectiva de gènere i dels estigmes. Des del nostre bot salvavida us animem a que vingueu a descobrir aquests dos personatges, la música que ens acompanya i el mar infilable que ens inundarà. Us esperem al SAT! Ens veiem al SAT al febrer. Adeu. Adeu.